Hola a tots i a totes, jo sóc n'Helena I jo soc na Paula. i avui vos presentarem una coca superbona que se diu la coca bamba, molt típica de Menorca. Ingredients: 250 grams de farina de reposteria, 250 grams de farina forta, 100 grams de patata, 175 grams de sucre, 25 grams de llevat de forner, 75 grams de manteca de porc, 25 grams de manteca de vaca cuita i 2 ous. Preparació. 1. Agafar el llevat i fondre'l dins d'un tassó d'aigua freda. Un cop el llevat sigui fos, afegir-hi farina fins que quedi espès. Ha de quedar tapat de farina i un cop aconseguit deixar fermentar. Bullir la patata. Quan està tèbia la patata s'hi afegeix el sucre i es barreja amb una forquilla fins que estigui tot fos. Bateu els ous, afegir-hi la patata bullida amb el sucre, el llevat fermentat i el lard de porc i amassem bé. 4. Barregeu la farina de reposteria i la de força i afegiu-li a la massa a poc mentre seguim pastant. 5. Un cop tenim la pasta, mentre l'anem pastant, afegir el lard cuit de vaca. 6. Deixem fermentar la pasta durant 12 hores. 7. Agafar un tros de pasta, aplaneu fer-hi un rotjo i l'enrotllem fins a aconseguir la forma d'ensaïmada. Un cop fetes, deixar que fermenten durant 4 hores. 8. Preescalfem el forn a 180 graus durant un quart d'hora i després posem les coques. Aneu vigilant que no es cremin, normalment estan fetes en un quart d'hora, aproximadament. Un cop fetes podem posar sucre en bols per sobre. I a menjar!